benvingudes i benvinguts a aquesta primera revolta d'aquí a Arbúcies. Aquesta intenta ser un itinerari fet de manera col·lectiva i participativa, on posant una mica en paral·lelisme amb el que seria una ruta turística, no? On normalment posem l'èmfasi en el patrimoni paisatgístic, aquí volem posar l'èmfasi en el patrimoni social dels municipis. En el cas d'Arbúcies s'ha escollit l'acollida i l'acció comunitària que s'ha dut a terme aquí en el poble des dels anys 90 fins aquí. Estem a la plaça de la Vila, un punt històric de trobada, la seu de l'Ajuntament Antic. És el lloc on els nous arbuciencs, vinguessin d'on vinguessin, s'hi venien a empadronar. En arribar a l'oficina d'empadronament només era necessari la presentació d'algun document com a identitat personal. El document nacional d'identitat, el permís de residència, el passaport, i alhora se'ls informava de tots els serveis que hi havia en el municipi. En aquells anys es donava molta importància a tenir el padró tan real com fos possible. L'empadronament, era i és una benvinguda oficial a la nova ciutadania arbucienca i un primer pas per la integració, la convivència i la cohesió social. El patronament solament he presentat el passaport i també m'havia apuntat a treure un títol, he tret el nivell C. M'agrada la festa de tardor. Sí, la fira de tardor, perquè fa testes de bolet. També participo Reis Mag. Sí, m'agrada molt. Fa anys que faig. Sí, va comprar coses i buscar gent per preparar la comida. Jo va comprar i després per pregunta al gent que vingui a ajudar a mi, sí, per preparar el menjar. Sempre li ha agradat molt participar en aquestes festes. Bueno, jo recordo que de petita, quan eren aquestes festes, sempre passava per aquí i venia i m'agradava ajudar-la i també menjava alguna cosa. Doncs bé, ens trobem aquí davant de l'edifici de Can Cornet. Aquest edifici, com bé sabeu, acull la biblioteca, l'escola d'adults i també els serveis de català, dels serveis de normalització lingüística. Jo em centraré en el tema aquest de el voluntariat per la llengua. L'any 2004, dins el marc d'aquesta campanya, es va començar la primera edició al nostre poble. Nosaltres, en aquell moment, no teníem cursos de nivell superior de català. I per tant, la part de voluntariat va sorgir de persones, d'entitats amb una sensibilitat per la llengua. Aquesta experiència s'ha mantingut aquests anys amb alts i baixos. D'aquells aprenents de la campanya inicial, pràcticament cap viu Arbúcies. També hem fet altres accions que volien sensibilitzar la població d'Arbúcies sobre l'ús del català. Per exemple, adreçar una carta als pares de la mainada que començaven a l'escola, convidant-los a aprendre català. També a partir d'un llibre que va ser editat a Santa Coloma de Farners, que es diu Parlem-nos, nosaltres vam organitzar una exposició de fotografies del nostre alumnat i persones participants en aquesta campanya. Doncs la Biblioteca d'Arbúcies, a més de les funcions culturals i de suport a la formació permanent que té signades, ha procurat estar sempre atent a les necessitats socials de la població. Hem ajudat a fer inscripcions escolars, hem ajudat a fer tràmits per comprar els llibres de text. Ens vam trobar amb usuaris que no parlaven la llengua, vull dir ni català ni castellà, i no havíem vist mai una biblioteca. Vam fer una petita guia explicant què era la biblioteca i quins serveis tenia i la vam traduir a l'àrab. No sé si hem contribuït a formar nous lectors, el que sí que hem contribuït, penso jo, és l'alfabetització, sobretot amb pares que arrel de venir a buscar llibres pels fills, ells també els llegien
i aprenien la llengua i la reforçaven, i el que sí que s'ha contribuït, penso jo, és a la cohesió i a la socialització. Que la biblioteca a nivell d'estudi sempre ha sigut un espai necessari, ja sigui per la tranquil·litat i perquè et posava a disposició eines de treball com ordinadors, connexió a internet o fotocòpies. I sobretot per al tracte del personal de la biblioteca, que t'ajudava ja sigui amb els deures, amb dubtes que tenies o inclús amb persones que li costava més llegir. I considero que compartir la cultura ajuda a integrar-nos a tots. Bé, l'any 1994, l'Associació de Jubilats, l'any 1995, va iniciar un projecte d'intercolonialitat. El secretari d'aleshores deia que el repte era trencar el prejudici i el desconeixement que existeix entre dues parts. Al pas del temps, s'hi han celebrat actes de voluntariat amb persones nouvingudes, s'han programat diferents conferències de sanitat i amb elles s'ha visitat l'Hospital de la Vila. També es va construir una cuina a l'última planta i s'ensenyava a les dones com es cuinava en el poble. Jo, com que sóc capellà, doncs diu, Déu actua i nosaltres, sense saber per què, inspirat per l'Esperit, agafem aquella idea i la portem a terme. Aquest any, seguint les conclusions del sínode diocesà, vaig donar-me compte que després de la Pasqua seria bo de programar un encontre amb les diferents religions que existeixen a Torroella de Montgrí, organitzar una trobada de pregària a favor de la pau o demanar que un dia els llocs de culte o de trobada de diferents comunitats fem el que s'anomena portes obertes. L'11 de setembre del 2001, totes les forces polítiques d'Arbúcies vam aprovar un manifest unitari sota el lema Fet Nacional Immigració, on es va impulsar a la nostra vila l'Assemblea per la Convivència i la Integració, l'Àcida, i feia una crida a la ciutadania i a totes les entitats i col·lectius d'Arbúcies a integrar-s'hi. Durant més de 10 anys va reunir-se periòdicament en la sala inferior de l'edifici de Cal Xic per compartir visions i solucions a problemes que es plantejàvem, com per exemple els falsos mites i rumors, procediments dels serveis de sanitat, d'educació, d'habitatge. S'abordaven problemes latents abans no s'agreugessin. S'evitaven les generalitzacions per resoldre problemes concrets, etc. També vam dedicar esforços per impulsar la participació diversa en festes tradicionals d'Arbúcies. Va iniciar l'organització de les jornades interculturals i solidàries i va facilitar les trobades de diàleg interreligiós i va promoure activitats formatives per tota la població. Un grup d'arbuciencs de diferents orígens de procedència van fundar l'ACSA, Associació per la Convivència i la Cohesió Social, per tal de sumar esforços i aconseguir una societat més justa, igualitària i solidària. Parlo en nom del Consell Municipal d'Acció Social. Hem d'aprofitar aquesta diversitat cultural com un fet positiu i encarar-la per aprofitar els nous reptes que suposa. Cal que entre tots, administració i societat civil, col·laborem per trobar solucions. Bon dia a tothom. Des del 2005-2006, són aquests 18 anys tirant enrere, disposem d'una aula d'acollida que s'ha anat mantenint de forma ininterrompuda fins ara. Bé, i el model, el concepte d'aula d'acollida, que nosaltres, diguem-ne, ens ha guiat sempre, respon primer a una idea molt simple, que és que acollida i educació són inseparables. Acceptar l'altre i entendre el seu context. També molt important, intentar fer arribar el missatge que l'acollida ha de ser una actitud col·lectiva de tot el professorat, perquè encara que en la forma tots som diferents, en el fons tots tenim les mateixes necessitats,
jo anava, què tinc de fer? No sabia res, ni idioma, ni coneixia ningú, ni res. Estaves explicant tot, és una alumna nova, pues això, i després vaig anar darrere de tot, seia allà, i després vaig començar a fer fitxes d'aula d'acollida, i els meus companys m'han ajudat molt, i això, on tinc d'anar, què tinc de fer, què no tinc de fer. Quan vaig arribar sabia una mica com expressa i parlar amb la gent en el castellà. Doncs vaig començar a parlar en castellà i tot, i després amb el moment, amb el temps, vaig començar a pillar el català, em va costar, però durant un any vaig començar a parlar amb el català també. Doncs vaig esforçar i tot això, i finalment aquí estem. Jo vaig venir, tenia 5 anys, vaig fer aula d'acollida a Hostàrric, des de primer de primària fins a tercer de primària. Després vaig tornar a Marroc i vaig tornar aquí a primer d'ESO. I bueno, el primer cop que vaig venir aquí em va costar tornar a parlar en català perquè van passar 4 anys més o menys que no vaig parlar. Quan arribes el primer dia, arribes ben perdut, et sents raro perquè no coneixes a ningú, una situació molt difícil, clar, i arribes a més a l'institut amb un idioma que no tens ni idea de parlar-ho ni res, amb companys que no els coneixes de res, costa una mica estar amb ells. Clar, quan anaves a la seva hora, que és com, et salvava la vida d'estar allà amb tota aquella gent que no coneixes de res, que costa al principi, però després, i a més, si és una persona que li costa estar amb la gent o fer amics, pues és tímid i costa molt més. Ara estem fent electromecànica i ara ens va millor que al principi, però amb ajuda dels companys i dels professors i d'en Pep hem estat aprenent un mica a mica, i recordo que el primer dia només sabia dir una mica. Tot el que em preguntaves deia una mica. Les festes són una bona eina d'integració i per això l'escola ho tenia molt en compte. També s'han fet tallers de contes del món, de danses, de trenes, de henna, escriptura de noms en caràcters àrabs o indis, degustacions, interpretacions musicals, vídeos, exposicions. S'han ambientat els passadissos i un any es va muntar una jaima i tota la pati de l'escola. Tot plegat per conèixer-nos millor i com a metàfora de com voldrien que funcionés el món. Aquest projecte va ser un projecte que va funcionar des del voltant dels anys 2000 fins al 2008. I llavors jo hi vaig participar com a voluntària durant 4 anys. Llavors els ajudàvem per una banda doncs, a fer els deures, els ajudàvem a entendre les lectures que tenien en els llibres, a interpretar els problemes i a partir d'aquí doncs, també a parlar. Després, a part d'això, també muntàvem algunes sortides els caps de setmana i després un últim aspecte que també trobàvem molt important i treballàvem molt era la relació amb les famílies. O sigui, a partir dels nens que venien i de les nenes que venien, doncs ells ens obrien les portes de casa seva. En data de 2021, la població arbusienca censada era de 6.507 habitants, 1.594 estrangers, que representaven un 24,49% de la població, més un nombre indeterminat que no està censat encara. Segons alguns estudis, a Rússies hi conviuen mig centenar de nacionalitats diferents. Hem fet memòria dels esforços i de la complicitat entre societat civil, entitats, escoles i serveis i l'administració local per aconseguir una integració progressiva, una bona convivència i la necessària cohesió social. Els esforços, però la realitat és que és un procés amb alts i baixos, amb èxits i fracassos i també doncs, amb unes circumstàncies canviants que s'han anat donant. I ara cal respondre de la millor manera possible als nous reptes que es donen a les circumstàncies actuals i començar per preguntar-nos com potenciar el treball comunitari per la convivència i la cohesió social, quines eines tenim, on hem de posar els esforços de la lluita actual.